cacofònica o el pingüí. Les orenetes no anem a la moda, anem clàssiques de dalt a baix. Per això de vegades anem modernes, antiquades i fins i tot vintage. Les orenetes no anem a la moda, i ens passa una cosa molt trista, tot i estar sempre de vacances, no podem anar a un càmping nudista. Les orenetes no anem a la moda, el nostre estil és especial. Portem un frac impermeable, arreglat però informal. Arreglat però informal.